Hola, bon vespre. Us diem vespre perquè estàvem tornant cap a casa i hem vist un rètol que posava Castell de Llordà i hem vist com una edificació preciosa al capdamunt del turó i hem pujat directament. Estem al Pallars Jussà, just al castell, com us hem dit, de Llordà. I d'aquí era aquest castell d'Arnau Mir de Tost, que és el senyor que se'n va encarregar de la conquesta del Pallars i després de l'explotació del Pallars i del manteniment del Pallars i aquestes coses que van passar al Pallars durant el segle XI-XII. Qui va construir aquest castell? Algú diu que és d'estil llombard, que és una fortificació militar com poques n'hi ha. És preciós. Hem vingut just quan baixava el sol, no us ho perdeu, hem de venir a aquesta hora, encara que duri 5 minuts la baixada del sol, però qui va fer pujar un castell tan ràpid just en el temps de la conquesta en què l'Arnau volia anar a conquerir el Pallars? Els dinosaures. Clar, se'l van carregar tot a sobre i van començar a tirar amunt, i amunt, i amunt, i van construir el castell en un tres i no res, que Isona està aquí mateix. Les ignites, tot allò, els dinosaures. I Arnau Mir de Tost, esclar.